Bueno, ¿qué te parece? Yo una introducción de los de la comarca, 8 en concreto, van a estar representados con el objeto de poder enseñarles a todos los alumnos, sobre todo de cuarto de la ESO, dirigidos a un grado medio, y de segundo de bachiller, dirigidos a ciclos superiores, a toda la oferta formativa que podemos abarcar. Ese día, en la Plaza de la Constitución, vamos a montar cada centro unas carpas donde vamos a ilustrar toda lo que es nuestra oferta complementaria que podemos ofertar dentro de nuestros centros, y ahí abarcamos una cantidad de 14 familias con un total de 34 ciclos. Consideramos que para toda la comarca puede ser una parte muy representativa de todo lo que nuestros chavales podrían hacer el día de mañana, y consideramos que de cara a ellos puede ser una cosa bastante importante y significativa. Asimismo, este año, teniendo entre los 8 centros un centro como es el que estamos en estos momentos, un centro integrado, también tendremos una oferta complementaria, que es hacer mención a lo que sería una oferta ocupacional, durante lo que podríamos significar que durante todo el año vamos también a tener una oferta aproximadamente de unos 16 cursos durante esta primera parte, en el cual se suman a toda la oferta que vamos a tener durante toda la comarca. Todo esto se desarrollará el día 21 de abril en la Plaza de la Constitución, durante un horario aproximadamente desde las 9:30 hasta la 1 de la tarde, y en el cual vamos a intentar abarcar que todos los institutos de la zona donde puedan tener alumnos con las posibilidades de poder estudiar tanto grado medio como grado superior se puedan acercar a la ciudad de Benicarló, con el objeto desde que allí encontrarán a toda una serie de compañeros futuros, alumnos, que estarán haciendo prácticas de todos los ciclos, así como a un montón de profesores que les podrán asesorar en cualquiera de las dudas que puedan tener para poder acceder a cualquiera de los ciclos que realmente tengan un propio interés para los alumnos. Lo que os tengo que comentar es que la oferta educativa que tenemos en la comarca abarca tanto lo que podrían ser ciclos de grado medio como ciclos de grado superior. Y por otra parte, también tenemos varios centros que absorben alumnos para lo que serían los PQPIs, que serían programas de cualificación inicial para chavales a partir de 15-16 años. Lo que no tiene que significar ningún problema de cara a esos alumnos es que en un momento dado que ellos no puedan tener la capacitación necesaria para acceder a ello, en estos momentos, y ahora mi compañero os dirá un poco los requisitos que se necesitan, tenemos toda una serie de pruebas de acceso tanto para grado medio como para grado superior, aunque ciertos alumnos no puedan tener en este momento la titulación necesaria. Pero obviamente, como ha salido en estos momentos todo lo que son las pruebas y los requisitos para poder hacer esta prueba y acceder lógicamente a estos cursos, en un principio no tienen que tener ningún inconveniente. Si te parece bien, Pascual, hablamos un poco del tema de lo que serían las pruebas de acceso. Hola, soc Pasqual, el cap d'estudis de cicles formatius del Lluís Joan Coromines, i s'ha obert ara el termini ja s'ha publicat en aquest cas el termini per inscriure's a les proves d'accés a cicles. Sabeu una cosa, que el procés d'accés a cicles, tant de grau mitjà com grau superior, n'hi ha un accés de forma directa i un altre accés a través de prova d'accés per a aquells alumnes o aquelles persones que no compleixen els requisits d'accés directe. El termini de prescripció està fet des del 20 d'abril al 4 de maig per a les proves d'accés. L'examen normalment se farà cap al mes de juny. N'hi ha una data, me pareix que és el grau superior, és el 18, si no recordo, l'11 de juny, i el de grau mitjà és el 18 de juny.
Aleshores, el requisit d'aquestos cicles, més que res que tenen accés directes, o bé tenen el títol de batxiller, o el tipus BUP-COU, o FP2, això serveix per, el títol universitari serveix per als de grau superior. En canvi, els de grau mitjà, els que tenen és o bé graduat en l'ESO, o bé tenen segon de BUP, o bé tenen una FP1. Aleshores, els que no tenen aquesta via, el més normal és fer la prova d'accés. L'altra via que ha comentat ell també és el que són els programes de qualificació professional inicial, és a dir, hi ha gent que no ha acabat en aquest cas l'ESO i té 15 anys i potser no té aquesta via d'obtindre aquest graduat. Aleshores, hi ha una via paral·lela que és a través dels programes de qualificació professional inicial que estan desenglobats en dues bandes, una que són aules i l'altra tallers. L'aula és una via per obtindre el graduat en l'ESO i el taller és perquè obtinguin una qualificació professional amb una sèrie de competències professionals de tal manera que tinguin com si fos un títol per poder accedir a qualsevol tipus de treball. A banda d'això, també vull afegir que també a partir de demà està el període d'excepció del que són les proves lliures. És a dir, a la gent que no pot fer un cicle o la gent que porta molts anys ja treballant i vol obtenir una qualificació, no fa falta estar matriculat en un cicle, sinó el que pot fer és matricular-se en aquestes proves lliures de tal manera que es pot presentar qualsevol dels mòduls que componen cada un dels cicles i fent únicament l'examen i obtindre el que és en aquest cas una capacitació professional. En aquests moments també està pendent de publicar, sí que està publicat en el que és el territori MEC, el que són les capacitats professionals, de manera que aquesta gent que està en el món del treball i no ha tingut aquesta titulació, després tinga un reconeixement de tots anys d'aquesta experiència professional, de tots els anys que està treballant, tindré un títol de tal manera que acredite aquesta competència. Després, ja que afecta una miqueta al meu centre, també hem posat en marxa aquest any, hem fet una prescripció pel que és un batxillerat nocturn que fins ara no està en aquesta comarca, únicament estava en Castelló, si no recordo malament, i en Villarreal. Aleshores també estem per aquesta gent que no té cap titulació i vol obtindre el batxillerat, a banda del que és el cicle, pot obtindre aquesta titulació. Nosaltres en aquests moments el centre està recollint prescripcions de tal manera si aquest any aconseguim activar aquest batxillerat nocturn de tal manera que es farà a partir de les 6 de la tarda, de 6 fins a les 10:30, i així és una altra possibilitat per a la gent que està treballant i obtindre aquesta titulació. Podem enumerar, si vols, les famílies que... Bé, si voleu, després us passarem el tríptic de cada una de les famílies professionals i una miqueta també els centres, tenim allà també els centres participants. No fa falta que us enumereu, no? Si vols, per la tele i les ràdios, això. Sí que pot ser interessant, no? Aquestes les quals. Us comento l'oferta. L'oferta normalment les famílies que havíem comentat, la família d'administració, la família agrària, comerç i màrqueting, edificació obra civil, electricitat i electrònica, energia i aigua, fusta i moble, hoteleria i turisme, informàtica i comunicacions, instal·lació i manteniment de vehicles autopropulsats, sanitat, serveis socioculturals i a la comunitat i després també ofereixen el Leopoldo Querol, el batxillerat artístic i en aquest cas també el que volíem ensenyar el batxillerat nocturn. Joan Vilaplana de Vinaròs, que és Leopoldo Querol de Vinaròs, també tenim el Centre d'Educació Especial Baix Maestrat de Vinaròs, després tenim aquí el Centre Integrat Públic de FP de Benicarló i ja està, i com a convidats també venen el IES Sol de Riu de... Voleu dir alguna cosa? Sí, alguna qüestió? A mi m'agradaria saber quina diferència hi ha entre el batxillerat normal i el batxillerat. La quantitat de gent que... Quines condicions hi ha? Si, per exemple, sí que hi ha, si se veu un interès creixent... La previsió que n'hi ha és, estem organitzats que hi ha visites de tots els centres. És a dir, n'hi ha dos...